Ocupem el Parlament Valencià, una marxa que ha estat convocada per diverses associacions, grups i entitats valencians i que tot just ara ha arribat al Palau de les Corts. Sota els crits de "Ací està la cova d'Alibaba" i "no ens representen", vora 2.000 valencians i valencianes estan abraçant la seu de l'executiu, del legislatiu valencià. Profusió de banderes de la República i senyeres dels diversos partits, convocants i associacions, està transcorreguent per València la marxa del 22M, convocada per les associacions, grups i entitats que es troben sota el gran paraigua del 22M. I així comença a fer-se la filera que està envoltant les Corts Valencianes en esta jornada en què han estat convocats per a voltar tots els parlaments autonòmics de l'estat espanyol. València se suma també a esta iniciativa. Sota el crit de "Sí que es pot", al carrer de la Llibertat de València, un carrer que està per la part de darrere del Palau de les Corts Valencianes, el Palau dels Borja, actual seu de les Corts Valencianes. ¡Sí se puede! Aquesta és la porta d'accés posterior, que es troba tancada per obres en el Palau de les Corts, i milers de ciutadans estan ara mateix formant la filera humana per abraçar el Parlament valencià.